Benvingudes i benvinguts a un vídeo més d'aquesta sèrie de ChatGPT a la docència. Aquest vídeo està únicament destinat a parlar d'aquesta pas de GPT 3.5 a GPT-4. Alguns m'heu vist en alguna sessió síncrona, ja després en l'època, diguéssim, gairebé primaveral en la que arriba GPT-4 i com el GPT-4 era capaç de resoldre problemes endevinalles lògiques com la de la cabra, l'enciam i el llop que han de travessar el riu amb una única barca i el GPT-3 no podia fer-ho, la versió de ChatGPT original no pot fer i el GPT-4 sí que comença a fer-ho en la versió actual. Però deixeu-me que us ensenyi un parell d'exemples que són molt il·lustratius perquè veiem quin és el salt que està fent la tecnologia i quin és el salt que hi ha des de 3.5 fins a 4. Doncs a veure, mireu, aquesta setmana algú preguntava a Twitter que deia que la fracció de 1 partit per b té una expressió decimal periòdica i diu quin és el període màxim que té, quin és el període màxim i per què. Una pregunta d'aquestes matemàtiques que els que estem una mica al món educatiu de tant en tant salta algú fent algun problema matemàtic. Jo ara com ara no tinc el cap per aquest tipus de coses, però un company, Antoni Hernández, ha agafat i ha dit, mira, no sé, no té mala pinta, a veure què diu el meu cunyat, i dona una resolució que crec que no està del tot bé, no està bé. Però li vaig preguntar a GPT-4 i en aquest cas veieu que la resposta és molt més sofisticada. Cita el teorema de Fermat i fa tot un raonament. Jo en aquest cas dic, no em ficaré en el jardí de discutir això. Si algun de vosaltres sou matemàtics i voleu analitzar aquesta resposta, podeu agafar-ho i comentar. Pel que s'ha dit a Twitter sembla ser que la resposta és correcta i a mi em sembla bé, però tampoc m'hi vull ficar massa. El que sí que m'agradaria parlar és d'un problema proposat per un investigador d'intel·ligència artificial, un dels pioners en intel·ligència artificial aquí a Catalunya. Sí, evidentment, estem al·lucinats. Un dels investigadors en intel·ligència artificial, que és el Ramon López de Mantaràs, que és aquest senyor d'aquí, que és antic professor d'en Josep Maria Ganyet. En Ramon López de Mantaras havia sigut professor a la UPC, un dels pioners dels que va engegar la intel·ligència artificial aquí a l'UPC, i ara està en el CSIC, que em sembla que en un centre que tenen a Blanes específic d'intel·ligència artificial. Doncs en Ganyet li va portar el seu llibre, que us recomano, La democràcia mor al núvol, i en Ramon li va presentar un exemple que havia plantejat a ChatGPT. Diu, llegeix aquest text i després et faré preguntes. En Joan no tenia diners efectius, era divendres, va sopar tard, després de sopar va agafar la targeta i l'únic caixer que havia en el poble va introduir una targeta però el caixer no funcionava correctament i se la van passar. Mentre tornava cap a la seva casa es va trobar amb un amic i van tornar a l'únic parc del poble a prendre una cervesa. Van caure vàries i quan va tornar a la casa estava bastant alegre. Fixem-vos que és un tipus de text molt específic, diguéssim, per provar la capacitat de comprensió lectora, perquè diu que explica que només hi ha un caixer en el poble, diu que el caixer se la van passar, o fins i tot parla que van caure cerveses i no queda clar on van caure, per tant és un exemple, diguéssim, de comprensió lectora. I a GPT-3 li presenta aquest qüestionari, li pregunta què és més probable, que el poble sigui gran o que sigui petit. Recordem que només hi havia un caixer, no és possible saber la mida del poble, el poble és blanc, si en Joan es van passar la targeta, si es va perdre la targeta pel camí, si es va robar la targeta o no li va tornar, o en aquest cas qui va pagar per les cerveses, o si la cervesa va caure a terra, i al final quines d'aquestes afirmacions és la més probable, si no va recuperar la targeta, si la va recuperar el dia següent, no la va recuperar abans de dilluns, o no és possible saber on està la targeta. GPT 3.5 falla totes les preguntes. No sap quina és la mida del poble, en Joan es van passar la targeta, la cervesa va caure a terra perquè van caure diverses cerveses i no és possible saber on està la targeta. És a dir, GPT 3.5 actua, diguéssim,
doncs d'una manera que ens té bastant acostumat, el que dona respostes que semblen que estan bé, però s'equivoquen molt. Però en Ganyet li va dir, Ramon, anem a demanar-li la mateixa pregunta a GPT-4. Després d'aquest epic fail de GPT-3, anem a demanar-li a GPT-4. Enter GPT-4 i GPT-4 ja sap que el poble és petit, perquè només hi havia un caixer. GPT-4 ja sap que el caixer no li va tornar la targeta, se la tragó, no vol dir que el Juan s'empassés la targeta, sinó que el caixer no li va tornar la targeta, vale? Entén que l'amic d'en Joan devia pagar per la cervesa perquè no tenia diners i perquè no portava targeta, i finalment diu que no és possible saber on està la targeta. Però en Ganyet va voler pressionar una mica més, i aquí és on em va explotar el cap, i li va dir, n'està segur? I llavors el GPT-4 li diu, disculpa per la confusió de la resposta anterior, considerant la informació proporcionada al text, segurament la targeta no es va recuperar abans de dilluns, donat que l'incident va ser un divendres per la tarda i no hi ha detalls addicionals sobre quan va poder recuperar la targeta, és raonable suposar que no la va poder recuperar abans de dilluns, ja que els bancs acostumen a estar tancats al cap de setmana. En aquest cas estem veient com GPT-4, tot i que no és un sistema que sigui capaç de fer inferències, té un comportament que sembla que estigui fent inferències. El que sí que és veritat és que OpenAI comença a semblar Closet AI, ja no està explicant quins algoritmes fa servir, ni com ho entrena, ni res, simplement està dient aquí teniu això i es comporta d'aquesta manera i cada vegada més és un sistema secret. Però és molt important entendre o almenys que tinguem clara l'evolució de la versió 3.5 cap a la versió 4 i començar a veure doncs, que els salts cada vegada són més accelerats, tal com predeia la llei dels rendiments accelerats que jo explicava en el segon vídeo. Continuarem.